Anem a intentar tancar l'escepticisme, el problema de l'escepticisme i la veritat. Estarem una miqueta més fins a 4:02 avui, ja us aviso. Bé, resum de l'últim dia. A l'últim dia vam estar comentant sistemàticament, vam presentar l'escola de Pirró, vam explicar els tropos, els vam posar sobre la taula i vam llançar una tesis. La tesis que vam llançar era fonamental perquè vam dir que, per cert, si algú no té els tropos, els tinc aquí, la fotocòpia dels tropos. Els 6 tropos, petició del principi, regreso al infinito, tropo de la relativitat, no el rebeixem. Vam dir, a la conclusió del que vam exposar, aquesta conclusió era la següent, era que la filosofia occidental està marcada en tota la seva història pel tema de l'escepticisme i que tots els pensadors occidentals s'enfrenten als 5 o 6 tropos i la majoria dels pensadors occidentals, ja ho veurem, fracassen a l'intentar sortir-se d'aquests tropos. Per tant, sembla que si tenim alguna cosa clar a la filosofia occidental, i recalco occidental, és que amb l'aplicació del pensament lògic i racional i amb l'aplicació sistemàtica dels grans principis lògics, identitat, no contradicció i raó suficient o causalitat, que és el mateix, malgrat aquesta sistemàtica que hem portat, amb això sol no som capaços d'assolir el problema de la veritat. Sempre hi ha aproximacions, hi ha coses verossímils, però quan la filosofia expliquem en sèrio el tema, quan busquem el criteri filosòfic de la veritat, se'ns escapa. I quasi sempre degut als tropos, degut al regreso a l'infinito, per hipòtesis, etc., a la petició de principi. Estem parlant sempre de criteris filosòfics, no criteris de verosimilitud. Evidentment que hi ha unes lleis físiques naturals que més o menys funcionen, però aquestes lleis físiques naturals hi ha excepcions. Existeixen coses que neutralitzen aquestes lleis naturals. Inclusive en el camp de la gravetat. Hi ha fenòmenos, i no sols miracles, fenòmenos que els neutralitzen. Per què? Què passa? Les lleis mèdiques, mireu el Chávez, estan aplicant l'última tecnologia mèdica pel càncer, cada vegada pitjor. Qualsevol criteri, sigui en ciència, sigui en lleis, sigui en literatura, inclusiu en ciències exactes, és discutible, no és clarificable ni és 100% segur. De fet, la generalització famosa que aquí us posen els lògics, això, a la realitat és impossible, si no existeix, no hi ha generalitzacions. Sempre hi ha casos particulars que s'escapen. Evidentment que és com una abstracció quan vulguem posar el generalitzador i el particularitzador, a nivell lògic. Però la generalització, la universalització, sempre trobaràs uns casos determinats que t'escaparàs. I si et trobes alguns casos, ja tenim el tropo de la relativitat contra nosaltres. Diem que és impossible perquè la llei de la gravetat actua en els planetes, etc. Bé, com l'evita, hi ha fenòmenos de levitació. Com s'explica la levitació d'algunes persones? Com s'explica que la gravetat baixi de to a vegades en determinats llocs i no és 8,9, sinó que hi ha uns decimals afegits? És a dir, per posar un exemple ja, diguéssim, si entrem a les lleis higièniques o les lleis mèdiques, per dir lleis, perquè sempre la cultura occidental s'ha basat en teoremes, en lleis, etc. Però podem entrar en qualsevol camp i sempre entrem en discussió i en dubte. Per tant, la dubte és sempre el que acompanya l'escepticisme, evidentment. Hi ha coses verossímils. Aquí estem en filosofia, aquí no estem ni en mates ni en biologia, que donem per bo el que funciona. No, aquí no donem per bo el que funciona. En filosofia no funciona així. En filosofia anem fins al final, fins a l'última veritat per assegurar-nos de les coses. Si fos una classe de biològiques, aquí
filament, és la història, acceptem la taula periòdica dels elements, si estiguéssim en química, etc., tirem endavant. La taula periòdica dels aliments ha sigut molt criticada. La taula periòdica dels elements que heu apareix als batxillerat té molts problemes. Ni clarifica realment l'estructura química. Hi ha molts científics del segle XIX que neguen la taula periòdica dels elements. Llavors és trobo de la relativitat. I això no és el que passa és que la cultura occidental liquida les dissidències, evita els discursos dissidents que arriben a les universitats. Aquesta és una de les màximes de curs. La cultura occidental, per definició, és dogmàtica. La cultura occidental odia l'escepticisme. De fet, pren decisions sempre de dogmes. Però quan hi ha criteris en contra, que són dissidents, generalment els amaga. I l'última encara és més bona. La mateixa història de la filosofia està subjecta a aquest problema que estem parlant. Vosaltres esteu, inclusiu a dintre la filosofia tenim aquest prejudici, el prejudici contra l'escepticisme. Què vull dir amb això? Vull dir que, i ara ho veurem a la història de la filosofia, vull dir que si realment ens atenem al que diuen els escèptics, a la història de la filosofia, cap dels pensadors moderns o contemporanis resisteixen els seus arguments, també històricament. Posem el cas de Descartes, el posarem, i el cas de Kant, el posarem. Però el cas de Kant és claríssim, no? Kant, en aquesta facultat, escolteu per activa i per passiva, no? Kant per tot arreu, no? El dia, la nit, el lavabo, el que sigui. Apareix sempre la filosofia kantiana. L'imperativo categórico, la filosofia trascendental, el principi de la percepció trascendental, etc. Doncs bé, hi ha un llibre famós, que és el En Extremo, i un segon llibre, que és crítica a la filosofia teòrica, d'un senyor que es diu Schulze, que és el gran escèptic del segle XIX alemany, Schulze. Doncs bé, ja poso la pissarra, aquesta obra aniquila, pulveritza la crítica de la raó pura. És que és tan evident, i és una obra que sí, se l'ha reconegut però no se la vol reconèixer, es deixa de costat, té que vindre Strawson en el segle XX per recordar que Schulze va dir el mateix que ell i coses d'aquestes, no? Vull dir-te, no està traduïda, no hi ha cap traducció, la necessitem en castellà, ni de la filosofia crítica. Ja, per no preocupar-se, ni ho tradueixen ja. Jo vull llegir en alemany, perquè si no ho tradueixen. Recordeu la meva tesi. Els llibres fonamentals de la humanitat no estan traduïts. Ja ho he dit. Quan més edicions és, més perillós és el llibre o menys important és el llibre. Començant per la Bíblia. De Schulze. Ernst Gottlob Schulze, catedràtic de filosofia de Göttingen, que va viure finalment a finals del segle XVIII, és el professor, és el mestre de Schopenhauer. Schopenhauer aprèn tot l'escepticisme d'aquest senyor, Schulze. Schulze dedica la seva vida a desmuntar la filosofia de Kant. Realment és que ho aconsegueix, ja ho veurem si tenim temps. Bé, sí, però almenys un parell d'arguments els utilitzarem. A veure, 2 o 3 arguments de la història de la filosofia. Tenia una fotocòpia de Sant Agustí. L'altra, a part de la bibliografia d'ecologia, l'altra fotocòpia té que veure amb el llibre Contra los académicos de Sant Agustí, o d'Agustín de Hipona. El llibre és Contra los académicos, escrit en el segle V, un llibre en el qual Agustí es planteja el dilema de la filosofia, com sempre. On està la veritat? I, com veieu, per cert, com veieu, pàgina 184, a veure, Santi, pots llegir, sisplau? Pàgina 184, Divisiones en la nueva academia, començant pel capítol 18. Divisiones en la nueva academia. Después vióse acometido por todos los flancos
porque si a nada se debe prestar sentimiento, el sabio debe abandonarse a una total inercia. Y Carnéades, hombre admirable y menos admirable, porque derivó su doctrina de las fuentes de Platón, sagazmente observó qué obras aprueban los hombres, y hallándolas semejantes a las verdaderas, dio el nombre de verosímil, a lo que en este mundo puede seguirse como regla de la práctica. Conoció él por su agudeza a qué cosa era semejante, i lo ocultava prudentemente. I a esto llamava probable. Bé, fins aquí, si veieu que Sant Agustí el que l'impacta és Carnéades. Qui és Carnéades? Vam comentar l'altre dia, és el gran escèptic, és l'acadèmic, el successor de Plató dins de l'acadèmia. Recordem que l'acadèmia platònica durant 300 anys es fa escèptic. Llavors, fins que no vegi el neoplatonisme i s'enfonsi a l'acadèmia, durant 300 anys són els escèptics els que manen dins de l'acadèmia de Plató. Carnéades és el gran escèptic, és el que utilitza els tropos contra el principi de causalitat, que Hume després, quan Hume ataca el principi de causalitat, repeteix punt per punt les tesis de Carnéades. Llegiu-vos qüestions acadèmiques amb Ciceró i allà ho trobareu. Bé, o sigui, Sant Agustí buscant la veritat es dona compte que els acadèmics, que els escèptics són els que tallen el bacallà, són els que realment saben les coses. I si gireu, pàgina 186, posa capítulo 20, conclusión de la obra, Platón conduce a Cristo. És a dir, independentment del que digui el Jesús de Palestina, etc., el cristianisme es pot entendre des del punt de vista filosòfic. Independentment de l'arribada de Jesús i el seu evangeli i tal, des del punt de vista filosòfic hi ha una continuïtat lògica que la podem entendre. Per què apareix el cristianisme? El cristianisme apareix en temps de crisi brutal, tremenda, desastrosa, s'enfonsa la polis, malalties, assassinats, violacions, hi ha els successors de la República Romana, les lluites amb Cartago, etc. Apareix en una època en la qual s'enfonsa la consciència ordinària, en la qual la consciència lògica, la consciència ordinària, s'enfonsa, en la qual la gent, per poder entendre el que està passant, tenen que anar cap al misticisme, cap a la dimensió oculta, és a dir, tenen que anar cap a el que vam atisbar a Montserrat, cap a la consciència extraordinària, per intentar entendre què és el que està passant en el món, en aquell món que ells estan vivint. I Agustí, que és un dels pensadors importants d'aquesta època, ens està dient que els tropos dels escèptics, si ho podeu seguir contra acadèmics, derrumben qualsevol veritat. I que per això Plató es va veure obligat també a fer un salt mortal i passar de lo lògic i racional cap a la intuïció del cel, cap a la contemplació de la bellesa en si. I aquest salt que fa Plató és un salt, evidentment, cap a la consciència no ordinària, una altra vegada. És un salt cap al misticisme. Plató diu, lògica a tope, racionalitat fins al final, però al final, a l'últim salt, si volem entendre la veritat, el que s'amaga al final, perquè tot fracassa, mai no hi ha res de veritat, tenim que fer l'últim salt, és aquest salto mortal, té que ser amb la intuïció de les idees. La teoria de les idees és, pues, per dir-ho així, en Plató, més enllà del temps i de l'espai, la porta cap a aquesta classe de consciència diferent de la consciència ordinària. Està dient això. De fet, pensem que sempre, a Plató sempre hem sentit, a l'institut, quan fèiem el batxillerat, sempre hem sentit que la teoria de les idees de Plató, a veure, és entenible des del punt de vista de l'ètica i de la política, perquè l'home tenia uns cacaus tremendos amb els sofistes i llavors és normal que busqués la bellesa en si, la justícia en si, perquè tenia que tindre un criteri per enfrontar-se als escèptics d'aquesta gent i tal. Això és el que normalment se justifica i llavors ho entenem, diem, no sabem si existeixen valors eterns, però s'entén perquè el context i tal. Però la part del coneixement, la part de que cada objecte o
o cada fenomen natural té una idea, això és una bogeria, això deixem-ho que és una bogeria. Doncs no, és que Plató està dient el que diran els romàntics 1.500 anys després, que a la natura hi ha arquetips i els arquetips ens expliquen l'essència final dels fenòmens de la naturalesa, perquè els arquetips són espirituals. Més enllà de l'ADN, més enllà dels aspectes biològics de les cèl·lules, hi ha una trama, una base energètica espiritual a les coses, que és el que determina. O sigui, com veieu, Sant Agustí està dient això. Per tant, si és així, Plató, si la teoria de les idees és un salto mortale cap a la dimensió oculta, cap al misticisme, per tant, Plató conduce a Cristo. Ergo, aquí ho tenim. En conseqüència, el cristianisme es fonamenta filosòficament perquè es diu que seguint les 4 grans doctrines gregues, platonisme clàssic, aristotelisme clàssic, estoicisme clàssic, epicurisme clàssic, totes aquestes doctrines cauen davant dels tropos. Els tropos escèptics enfonsen les tesis del motor immòbil, les tesis platòniques del Parmènides, inclusiu també en part ataquen la teoria de les idees, enfonsen la representació comprensiva dels estoics de Zenó, enfonsen també la fórmula de representació de l'Epicuro, és a dir, els tropos escèptics sistemàtics per les escoles d'Alexandria, Atenes i Roma comencen a atacar directament a les escoles. Davant d'una situació dramàtica, social i política, que la filosofia està sent atacada també per l'escepticisme, l'únic remei que queda és el salto mortal. Com que la veritat no la podem trobar ni a l'Uambí, perquè no hi és, perquè hi ha morts, hi ha guerres, ni tampoc a lo filosòfic, perquè argumentativament ens destrueixen, l'única sortida és neoplatonisme i cristianisme. Són les dues sortides místiques de l'època, fonamentades filosòficament. Qui digui que no, que lluiti contra els tropos, que es fiqui dintre la filosofia d'Aristòteles o de Plató i intenti defensar-se des de la posició de la idea del bien o del motor immòbil, de la metafísica, que intenti defensar-se dels 6 tropos. No podrà. Conseqüència, aquest és el tema. L'altre salt important que val la pena recordar en la història de l'escepticisme és el Renaixement. En el Renaixement hi ha un pensador clau en el tema de l'escepticisme, que és Louis de Montaigne. Montaigne sobre el 1580-1600 a França, a París, voltants de París i també a Reis després. Quan a l'edat mitja triomfa el cristianisme i triomfa la teologia i triomfa la noció del teocentrisme, de Déu com principi i fin de les coses i fonament de la filosofia, el veritable fonament de la filosofia tomista no és de Santo Tomàs. És curiós, el que és d'un espanyol. La filosofia potenta que a les facultats europees es posa sobre la taula com realment tomisme és Suárez. Suárez és el pensador de Salamanca, és el que realment llança les grans tesis inspirants el Santo Tomàs, evidentment, però és ell el que fa els arguments filosòfics que determinen la filosofia tomista a les facultats i a les universitats europees a 1500. Mai més ha arribat a tindre la filosofia espanyola un tal domini de les facultats europees com en el moment de Suárez, de 1500 a 1600, que de fet encaixa bastant amb el siglo de oro espanyol, per dir-ho així. Aquesta època és una època curiosa que per una sèrie de raons sembla que les forces es mobilitzen a la península ibèrica i apareixen tota una sèrie de pensadors interessants. Hi ha dos grans escèptics en el Renaixement,
Un és un portuguès espanyol, que és Sánchez, que fa una obra famosa que és Nada se sabe, és una obra sensacional, jo us la recomano, en el qual desmunta tota la filosofia aristotèlica i platònica que pugui haver a través dels tropos. Sánchez, Nada se sabe. I per l'altra banda hi ha les obres de Montaigne, sobretot els assajos de Montaigne, que us els recomano, les coses literàries més mates que podeu llegir, en directe en francès encara millor, i sobretot l'obra filosòfica que ens importa a nosaltres, que toca a Catalunya, sobre un filòsof català, l'Apologia de Raimon Sibiuda. Raimon Sibiuda és un filòsof francès català del sud, hereder dels càtars, per dir-ho així, que ha treballat moltíssim temes de filosofia i defensa unes posicions. Llavors és Montaigne el que fa una reflexió sobre l'obra d'aquest filòsof català. Bé, la tesi de Montaigne acaba tot el seu... Montaigne és el traductor de Sext Empíric, perquè les obres escèptiques, qui vulgui entendre l'escepticisme té que anar a Sext Empíric. Sexto Empírico, teniu la fotocòpia, us vaig passar, la bibliografia, Esbozos Pirrónicos. Poso posar la pissarra, per exemple. Editorial. Gredos. Mal traduït, però és passat. No està bé, la traducció és entenible, però, en fi, Empíric té diverses obres, però no han sigut quasi mai traduïdes al castellà. A part d'Esbozos Pirrónicos, té les 4 grans obres contra els matemàtics, adversos, els famosos adversos, adversus matemàtica, adversus logici, adversos contra los matemáticos, contra los lógicos, contra los profesores, contra los músicos, contra los físicos. S'ho carrega tot, va ciència per ciència i ataca cada ciència, els fonaments de cada ciència. Aquests adversos estan traduïts a l'anglès, a l'alemany, tots els idiomes moderns, però al castellà no. Dic perquè ho sapigueu, és el tema. Ara, últimament, Gredos va traduir contra los lógicos, però amb la crisi ja no continua. Algú va aplicar el topo del regreso a l'infinit i es van quedar parats. Bé, Montaigne és la persona que tradueix del grec a un idioma modern l'escepticisme. És el primer. Així com, per exemple, per l'altra banda tenim que Pico de la Mirandola i Ficino tradueixen a Hermes Trismegistos i tradueixen també a Plató i tradueixen els grecs i els egipcis, però no els escèptics. Montaigne es dona compte que falta la traducció dels escèptics i tradueix a Sext Empíric. Amb la traducció aquesta es fa escèptic. Recordem que Montaigne té gravada aquí una medalla en la qual hi ha una balança, la Isòsteni, i l'enterren amb una creu que hi ha sobre una balança. I en tota la meva vida no he pogut decidir-me davant de 2 arguments. Sempre hi ha igualtat d'arguments. Això és la tesi de Montaigne, abans de morir, per dir-ho així. Montaigne és, per l'època, multimilionari. És heredero d'un gran terreny, un xató, que avui en dia és un relé xató, per cert. Jo he estat i és molt sorprenent. En fi. Bé, el senyor Montaigne acaba tota la seva obra amb una famosa frase que s'ha fet famosa per tota la posteritat. Qui sé jo? Qui sé jo? És una frase escèptica. Qui sé jo? No sé res, vol dir això. Vol dir que després de donar totes les voltes, llegir totes les filosofies, etc., al final diu, què sé jo? Però què és el que sé res? No sé res. És la dubte arribada a la filosofia. La filosofia moderna arriba a la dubte a través de Montaigne. Hi havia hagut en el passat, a Plató, o Parmènides, etc. Plató va lluitar contra 3 classes d'escepticisme, que ara no entrarem, i al final va haver que recular i acceptar que el no ser existia, etc. És molt interessant la lluita de Plató contra els escèptics. I la teoria de les idees és un intent d'escapar-se dels escèptics, evidentment. Però, què sé jo? I a França, 30 anys després, hi ha el joven Cartesio, que intenta respondre a aquesta pregunta. La resposta al què sé jo és cogito ergo sum.
la resposta escèptica. O sigui que Descartes es dona compte de la potència de l'escepticisme. Per això es diu les meditacions. Primer, Descartes té una tentació. Creu que a través de la consciència no ordinària, misticisme, intuïció, pot assolir la veritat. I se'n va, com sabeu, a Alemanya i entra a la lògia dels Rosacreus. Creu per un moment que la filosofia Rosacreu, que havia sigut fundada a Alemanya, Christian Rosenkreuz, en el segle XIV, ja del XIII, etc. És una història rocambolesca, la filosofia Rosacreu, que ve d'Egipte, etc. Hi ha una història molt llarga que ara no podem ficar-nos. Però ja existia a Europa la famosa obra de Rosenkreuz, Les bodes alquímiques. Les bodes alquímiques és l'obra que ja Descartes l'ha llegida, vull dir-te, sap de què va el tema, i a través de signes cabalístics li prometen a Descartes que allò superarà l'escepticisme i arribarà a la veritat. Els tropos poden ser superats potser per això. Se'n va a Alemanya, se'n va a l'Electorium Rosacruciae de Frankfurt, etc. Està allà la seva firma, i de més a més, etc. Però hi ha un determinat que s'enfada, se li enfonsa el tema, no vol caminar més cap al tema de la consciència no ordinària i fa un gir importantíssim cap al pensament matemàtic i lògic. I arrastra tota la filosofia cap a matemàtica i la lògica. La filosofia moderna. També és el creador de la subjectivitat humana. És el filòsof que arrastra la filosofia occidental cap al jo. Cap al jo. Sant Agustí ha dit alguna cosa, però és Descartes el que crea la filosofia de la subjectivitat. És el creador. Tota la filosofia posterior es veurà des del jo, es veurà des de l'antropocentrisme, parlant clar. Que el ser humà és el centre de les coses. Però per intentar respondre amb aquest senyor que és Montaigne, fa una tremenda meditació, dues meditacions que són brutals, que són accelerar l'escepticisme a la seva màxima potència. És quan ell diu que la realitat que tenim quotidianament nosaltres podria ser un somni. Aquesta realitat aquí és verosimil que estiguem així, però podria ser un somni. La realitat absoluta no la tenim. És quan diu que encara que creiem que realment fos un somni, el que sigui tal, però alguna cosa queda, perquè caramba, jo que estic a aquesta taula quedo alguna cosa. S'inventa la famosa tesi del genio maligno. Hay un genio maligno que al principi de la creació s'ha fet creure que això és real, però al final dels temps desmuntarà la parada i tot això serà irreal. Quan he introduït el genio maligno ja ha elevat l'escepticisme a una potència tan brutal que ja no hi ha forma de parar-ho això. Ni amb el cojito, però bueno. Ell entra al genio maligno. I després de tot aquest misteri acaba dient Montaigne parla molt de la dubte i de l'escepticisme, però hi ha una forma de guanyar i de superar l'escepticisme. I aquesta forma de superar l'escepticisme és, com que dubto, agafar la petició de principi dels escèptics. Em seguiu? Agafar la petició de principi. Ja que dubten, doncs dubtem-nos. Per tant, petició de principi. Com que vosaltres dubteu, per la dubte ens salvarem. Tot és possible, tot és irreal, menys la dubte. Que jo dubto en aquests moments, aquí i ara, estic fent l'escèptic. Que jo estic fent de Montaigne, això per molt que posem genios malignos, cogito ergo sum. El meu jo que dubta, el meu jo que pensa dubtant, és el fonament nou de la nova filosofia i el rebuig de l'escepticisme. És la superació de l'escepticisme. Aquesta és la tesi de Descartes. El que passa que és incomplet, perquè l'únic que ha demostrat és que hi ha algo interior, és un jo que va pensant, però res més. La realitat encara no l'ha fonamentat. Però aquest jo que va pensant, Descartes cometeix un altre atreviment molt fort, que és que identifica la consciència amb el pensar lògic i racional. La filosofia ecològica en el segle XX denunciarà a Descartes com el parricida, com el tio més negatiu de tota la filosofia per aquesta identificació. Perquè identifica la consciència com si fos el pensament lògic. Quan la consciència no és el pensament lògic només.
Aquest cogito ergo sum és un dels drames de la filosofia moderna. Tot arranca del cogito ergo sum, tot. Fichte després i tot, vull dir, és allò parar-se aquí i pensar-ho bé. Però per justificar-se a ell mateix, vale, cogito ergo sum, però per justificar la realitat té que dividir la realitat entre res extensa i res cognitas. Entre pensar i empiria i sentir. I aquesta divisió encara és més brutal, perquè encara complica més les coses. I necessita la idea de Déu al final per sortir-se del laberint on s'ha ficat. Però el bo del cas és que tota aquesta lluita que fa Descartes contra l'escepticisme no li serveix per res. Perquè 6 anys després, Gassendi, hi ha 2 grans escèptics a França, Gassendi per una banda i Pierre Bayle per l'altra. Aneu un dia a la Biblioteca de Filosofia, agafeu el Dictionnaire Philosophique de Pierre Bayle, que és la millor lectura que podeu fer sobre la història de la filosofia, i veure exactament la crítica de Pierre Bayle a Descartes, per exemple. Pierre Bayle, bueno, l'estudió moderna, no? Pierre Bayle, no? L'estudió moderna, Kant. Diccionario enciclopédico filosófico, 12 volums, escrit a l'època de la Il·lustració, a París, a la vora de Notre Dame. Bé, Gassendi i Pierre Bayle, amb els tropos, li desmunten una per una les seves argumentacions. Veuran, Descartes no supera l'escepticisme. Ara tenim que entrar ja en detall. Només hi entraré a Kant, per nota. Saltem i acabem ja l'exposició amb Kant. Kant, tota la seva vida, també comença dient vull trobar la veritat. I també, igual que Descartes, creu que la veritat la pot trobar a la consciència no ordinària. Per tant, demana els llibres del gran místic europeu, Swedenborg. Un altre dia, Swedenborg, finals del segle XVIII, Suècia, Estocolm. Swedenborg és un científic que té una crisi de consciència i amb 50, 40 anys i pico comença a tindre visions místiques i comença a explicar que hi ha uns esprits, un altre món, etc. Comença a tindre evidències. És el que fa la predicció correcta de la crema del Palau d'Hivern d'Estocolm. Cada que passava un desastre a Europa, Swedenborg havia fet la predicció abans ja. Era una espècie de Nostradamus, diguéssim, però avant l'être. Depuis l'être, no avant, perquè és posterior. Bé, llavors Kant està impressionat per l'esoterisme, diguem-ne, de Swedenborg. I demana tots els seus llibres, els estudia i acaba enfadat contra Swedenborg, tirant els llibres i dient que no utilitzarà més la paraula Geist, en alemany, Spirit. Important, de cara a l'idealisme alemany. I tampoc utilitzarà la paraula Ser. Important. Només parlarà de criteris a priori, sintèticos i tal, però no utilitzarà ni la paraula Ser ni la paraula Geist, perquè Swedenborg estava allà. Ara bé, una de les coses que sí còpia de Swedenborg és a priori d'espai i temps, que és el gran tema de Swedenborg. Swedenborg explica sempre que l'ànima dels éssers humans estan més enllà del temps i de l'espai, que tenim una intuïció directa del temps. Mireu, així, el que apareix la crítica de la raó pura, després de llegir-se l'Arcana Coelestia de Swedenborg. Bé, resulta que gira i quan treballa per buscar la veritat es troba amb Hume. Hume, que és el gran lector de Carneades, de l'escepticisme antic, i que utilitza els tropos a la filosofia moderna per atacar Descartes i per atacar a Leibniz. Hume és el 9 segle, després de Montaigne.
Després de Montaigne ve Hume, a part de Gassendi i Pierre Bayle. I de sobte Kant fa un gir tremendo estudiant l'escepticisme i es treu de la màniga un principi que és immune a l'escepticisme, que és la divisió de la realitat entre fenòmeno i número. Aquest és el principi que ell utilitza per parar. La pregunta, són possibles els judicis sintètics a priori que Hume havia negat? La respon Kant afirmativament. Sí que són possibles. I són possibles perquè hi ha un enllaç causal entre subjecte i predicat, lògic i objectiu, que es correspon amb el que hi ha fora gràcies a les nostres intuïcions del temps i de l'espai a priorística i també gràcies a un principi que és el de la percepció del jo transcendental. Bé, amb aquestes tesis ell llança la filosofia transcendental. Al cap de 10 anys, Schulze escriu l'Enesiremo. Qui era l'Enesiremo? L'Enesiremo era un dels deixebles de Carneades. Era un escèptic grec famós, Enesiremo. En honor a la Sant Isidemo, escriu l'Enesiremo i allà demostra, i us asseguro que ho demostra, i que ara ho explicarem, que els grans principis de la filosofia kantiana no resisteixen als tropos. Que Kant ha jugat un joc de la gallina ciega, però que si apliquem sistemàticament la lògica en els seus arguments no aguanten. Acabo aquest tema amb els arguments, alguns dels arguments, perquè hi ha molts arguments. Tots coneixem a Kant. Bé, la divisió entre fenomen i número, diu Schulze, aplicant d'entrada al tropo de condició de principi, com pot dir que una cosa és el fenomen i que la cosa en si és desconocida? Si és desconocida, no podem dir res sobre ella, ni que és desconocida. És que no podem dir res. Si diem això, a més, si diem que la cosa en si és totalment desconocida, podria ser subrepticiamente la causa dels judicis sintètics a priori i no el temps ni el jo transcendental. Perquè si és desconocida, llavors és una cosa que és desconocida, no sabem com actua. Podria actuar subrepticiamente per quan tenim puestos. I la famosa tesis del jo de la percepció transcendental. Què és això, segons les paraules kantianes? A veure, segons tu mateix, petició de principi, què és? És o bé un fenomen? No, un fenomen no pot ser, perquè és el fonament. Vale. O és la cosa en si? No, la cosa en si no pot ser perquè és desconeguda. Vale. Què queda? Una idea. Ah, però si hi ha una idea. Però si és una idea, és regulatiu. No pot fundamentar res. Les idees són algo regulatiu de coneixement. Les pots pensar, però no donen coneixement. Vol dir que Kant, diu Schulze, ha col·locat per hipòtesis, pel tropo de la hipòtesis, ha col·locat la divisió fenomen i número davant de la seva filosofia. Com comença la filosofia kantiana? Amb la divisió fenomen i número. Tropo de la hipòtesis. Això no ho fonamenta. Arranca d'una cosa que ell no fonamenta. És sorprenent. Per tant, nosaltres també estem legitimats per col·locar-li a davant seu exactament el contrari, si volem. Sempre, un per un, es van aplicant els tropos. Sobretot hi ha una paraula en Kant que és clau, que mai la defineix. Kant ho defineix tot, menys una paraula. Gemüt. Què és ànima? O l'espíritu humano, o el caràcter. Ell no utilitza la paraula geist, perquè no vol utilitzar. És l'ànima humana, la subjectivitat humana. Això no ho defineix. No sabem què és. No sabem si és una idea, si és una cosa en si, si és un fenomen, no sabem. Però ell parla sempre del gemüt. Bé.
En conseqüència, Fichte, quan llegeix l'Enesideno de Schulze, es dona compte que Kant s'enfonsa i agafa una via sorprenent per fonamentar la filosofia moderna, que és la filosofia del jo subjectiu, del jo absolut, inspirat en Spinoza, que realment ja és un salto mortal. Ja comença la cosa a anar-se cap a la consciència extraordinària. Bé, falta encara una altra cosa abans d'acabar la classe, 10 minuts més, que és el tema del segon problema de l'escepticisme, que aquí no treballarem molt, perquè el dia que ve farem ecologia, però que almenys que el tingueu clar. A part del problema de la veritat i la falsedat, hi ha un segon problema a la cultura, la filosofia de la cultura, que és el problema del mal. El problema del mal que va unit al problema de la llibertat. No es pot reflexionar sobre el problema del mal sense reflexionar sobre el problema de la llibertat. I cuidado, aquest problema és més serio que l'anterior per nosaltres. Perquè mira, si hay o no hay algo de verdad en las cosas, tú, ens fem de pirrón, balança, i ni afirmamos ni negamos nada, tu. Però mentrestant vivim segons la tradició. I si la tradició és passar-s'ho bé, banquetes, i vamos y comamos y ya disfrutaremos, i llavors és fatal. Però és que el problema del mal implica les decisions ètiques, axiològiques, i no podem, no ens podem escaquejar com s'escaqueixin els escèptics amb el problema de la veritat. En conseqüència, el problema del mal és un problema dintre la filosofia de la cultura quasi més important que el problema de la veritat. El problema del mal, el plantejament és que també és una de les preguntes existencials del ser humà. Recordem les preguntes existencials. Què és la mort? Quin és el sentit de la meva vida? Quin és el sentit de l'espècie en el cosmos? Quin és el nostre lloc en el cosmos? Quin és el problema del mal realment? Hi ha 4 o 5 grans preguntes existencials a contestar a la filosofia occidental. La filosofia de la cultura ens ha ensenyat d'una forma clara que el mal comença amb la cultura. És a dir, la tesi que hem treballat les últimes setmanes era amb el mite del paraís i el mite de Pandora i Prometeo, que no el vam explicar del tot, però ja l'explicarem. Vam dir clarament que l'ésser humà, quan fa la transició del pensament seqüencial per instint cap al pensament consciencial, per lògica i per principis lògics, quan fa aquest pas que està marcat en el paraís, en la caïda, la famosa caïda, la comida de l'àrbol, la manzana, etc., de sobte es fa conscient, perquè la consciència adquireix una reflexió molt forta, es fa conscient per primera vegada de la seva finitud, de la seva mortalitat i dels mals naturals que existeixen. Però al mateix temps, quan arranca la cultura, Mesopotàmia, l'Indo i el Nil, sobre el 2000 abans de Crist, la cultura porta afegida uns mals afegits als naturals, tremendos. Guerra, violacions, treball, mà d'obra assalariada, esclavatge... Venen la segona oleada de mals. L'home en el paleolític començava a ser conscient dels mals naturals, la malaltia, la finitud, l'accident, el que vulgueu. Però és a partir del fèrtil creixent, a partir dels grans imperis, que es dona compte que els mals són molt més grans. Ja tenim 2 classes de mals. Els mals físics i els mals culturals, per dir-ho així. Mals socials culturals. Hi ha una tercera classe de mals, també. Són els mals inconscients. Molta gent pretén fer el bé amb coses, surt malament i és una catàstrofe. Començant per la Unió Europea, per exemple. Encara que dubto que poguessin fer el bé, però bé. El que fan és, evidentment, rebre les ordres del Club Bilderberg i van fer. Llavors, aquesta és una altra possibilitat. Els mals inconscients.
classe de mal també, que serien els mals culturals, però de civilització. És a dir, una cultura, una civilització, pren una decisió, aposta per uns paradigmes de coneixement, de ciència, etc. I a l'apostar per aquests paradigmes impliquen unes hipoteques molt greus. Vosaltres en aquests moments esteu amb els ordenadors, treballant, amb els telèfons mòbils, etc. I això és un avantatge cultural, però pagueu la hipoteca de la contaminació electromagnètica. Si hagués wifi, encara pitjor. Vaig passar un material amb el qual veieu la perillositat de les wifis. Però no sols això. Al viure a Barcelona, en moltes comunitats esteu pagant la contaminació ambiental que hi ha a Barcelona, que és horrorosa, especialment per l'ozó, les baixes capes, i esteu bevent constantment els restaurants, les sopes, esteu bevent l'aigua de Barcelona, que ve de dos puestos, ve de Cardedeu, la depuradora que ve de Sau, i la de Llobregat, Cardener, supercontaminada, que per intentar bloquejar la contaminació i es col·loca clor a tope i apareixen els trialometans. Els trialometans són el resultat de l'intent d'intentar potabilitzar les aigües contaminades, i amb els trialometans no hi ha sortida, us els empasseu, i és un dels efectes més nocius que hi ha i més cancerígens que hi ha. L'aigua de Barcelona hauria que estar prohibida beure-la, però s'accepta. S'accepta perquè no hi hagi pànic, evidentment. Busqueu per internet trialometanos, aigua de Barcelona. O sigui, una cultura ens força a entrar en unes vies en les quals rebem una sèrie de coses, mals culturals, dels quals no som conscients però ens afecten. La tecnologia porta anexa una sèrie de mals culturals importants. Bé, però hi ha una altra classe de mal que és el que més m'interessa a mi i és el que menys la gent es dona compte. Que en general la gent diu, bueno, la filosofia occidental, des de Sòcrates, ha tingut la tendència a dir que el mal és productiu. I Hegel és el gran mestre d'això. La famosa frase de Hegel, todo lo real es racional. Vol dir això. Vol dir que els mals, de fet, són l'error, el fracasso, el hierro, és a dir, coses que a la llarga són vitals pel nostre aprenentatge. Hasta les malalties ens poden canviar el caràcter, busquen noves teràpies, noves tècniques, poden modificar la nostra forma de pensar, etc. Els mals que van apareixent, inclusive els físics a la nostra vida, un accident pot ser formidable per nosaltres, per canviar de vida. Podem passar de Carlitos Papaito, dame pasta, a convertir-se en un guru oriental que se'n va a Madràs, degut a un accident. Jo conec un país d'aquests. Conseqüència, és a dir que hi ha una sèrie de... Hi ha la tendència a dir que els mals, tant els físics fins als socials, una guerra és dramàtica, però mira el que hem après a Europa. Jolines! Ara hem aconseguit la Unió Europea gràcies als conflictes que vam tindre en el segle XIX i a principis del XX i a mitjans del XX. O sigui, sempre hi ha justificacions que el mal ajuda a evolucionar les persones. La evolució dels éssers, en gran part, és el bé, però en gran part del mal. Una tesi forta, però que en general es va acceptant. Però hi ha una classe de mal que és un mal afegit, que no serveix per evolucionar i no serveix per complementar. Aquest mal afegit és el mal espiritual, és el mal metafísic, és el mal por el mal, és el mal de Hitler, de Goebbels, és el mal d'Auschwitz, és el mal dels genocidis, és el mal del satanisme. Tu pots ser agnòstic davant del fenomen de Déu. Agnòstic vol dir que et deixi problemes. Tu pots ser, evidentment, panteista. Déu no m'interessa tant, sinó el que hi ha oculto en la naturalesa. El divino està en la naturalesa. Que és bastant la meva posició, però no exactament, però bé. Tu pots ser, evidentment, escèptic. Tema de Déu, ni sí ni no. Y sostenir, epogé, abstención de juicio, calenotes, y tranquilo.
hi ha moltes posicions a davant dels teistes i els politeistes i tal. Però una cosa pot ser també, evidentment, agnòstic, ja ho hem dit abans, no? Pot ser ateu, de dir no, privació, és que jo no vull que vingui Déu. És privació, teos, Dios, privació de Dios, soc ateu. No soc agnòstic, que quan m'ho provin crec, no, soc agnòstic. Pot ser deista, el deista que és com Kant, que és dir, no crec en el Déu de la Bíblia, però potser hi ha algú en el cosmos que arranca les coses. Avui en dia tots els científics són deistes. Hasta el Stephen Hawking, aquest, més o menys, deista. Tot això, vale. O sigui, privació de Déu, que m'ho provin, etc. Però l'ocultisme sèrio, el satanisme, és que és que estic contra Déu. És que me traigan Dios que me lo cano. El satanisme persegueix lo positiu, persegueix el pensament positiu, persegueix a Déu, persegueix el diví, conspira constantment contra això. Clar, vosaltres sou d'una generació que no heu viscut aquesta classe de mals. No heu viscut el que significa el mal metafísic. Un mal que no serveix per evolucionar, que és un mal afegit al problema del bé i del mal. Per acabar una cosa, a veure, bé i mal, igual que Americat i... Imaginem-se que aquí hi ha la voluntat divina, o còsmica, per no parlar paraules de còsmica. Imaginem-se qui és. Bé, aquí el bien i aquí hem. El problema de la llibertat, molts pensadors culturalment han dit que era necessari que el mal existeix, perquè si no existeix el mal no podríem escollir, no hi hauria arbitri, per tant no hi hauria llibertat. El mal compleix una funció de complement a la naturalesa, que ens permet la llibertat. És una tesi, pot discutir, com a filosofia pot discutir. El que està clar és que resulta que nosaltres no valorem igual el bé que el mal. Ojo aquí. Per què? Perquè si això li diem mònada, com deien els pitagòrics, la mònada, resulta que el bé està més a la vora de la mònada que el mal. El mal resulta que està més lluny de la mònada. I aquesta és la diferència. El bé és plaer, pensament positiu, pau, tranquil·litat. El mal és dolor, negativitat, conflicte, guerra, violència. No podríem valorar igual, no? O sí? Sempre i qual no siguem Hitler. Aquí us volia portar jo. Però vull dir que sempre nosaltres valorarem el bé superior al mal, encara que sigui un complement. Perquè el bé està més a la vora de la mònada original. A l'estat més a la vora de la mònada viu dels adjectius, de les qualitats de la mònada. Perquè la mònada emeteix llum i aquí hi ha tenebres. La mònada emeteix positivitat, emeteix salut, emeteix pau. Això és la mònada. Com que el bé està a la vora, igual podríem anar també amb el tema del verdad i mentira. Verdad i falsedat, por ahí, por ahí. La falsedat i la mentida estan més lluny de la mònada. Bé, en el problema del mal, amb això acabem, en el problema del mal passa d'una forma similar amb el problema de la veritat. El problema de la contraposició entre aquest mal, la filosofia i la cultura, acabem dient que, degut a l'existència d'aquest mal espiritual, s'enfonsa la perfecció de Déu. El creador ja no li podem dir que és perfecte. Perquè encara, si el mal fos només un complement, vale, ho entendríem. L'home té la responsabilitat de molts problemes i tal, però si realment hi ha un mal espiritual, vol dir que el creador ja no és perfecte. El creador està en problemes. El creador, o la voluntat còsmica, té que afrontar una força contra ell. I ens anem ja a la visió gnòstica, a la visió del dualisme
s'acaba el monisme aquí. Ens anem al dualisme de dues forces còsmiques que lluiten a través de la història, dels segles i dels planetes, entre el bé i el mal. Entrem a la visió gnòstica, que és una visió de discussió molt interessant, però bé. Però la conclusió per nosaltres és que també aquí, en el mal, hi ha un moment en el qual no podem continuar pensant des del punt de vista lògic i racional. I hi ha un moment en el qual necessitem un salto mortal. Necessitem una consciència no ordinària per poder assolir i veure què hi ha més enllà d'aquesta dicotomia del mal espiritual i de la imperfecció del creador. Bé, deixem-ho aquí, i el dilluns continuem.